Són imatges d'aquest matí a Sabadell. La policia ha detingut 5 persones en una operació ordenada per l'Audiència Nacional. Els Mossos d'Esquadra han registrat tot el matí l'Ateneu Llibertari de Sabadell. Una investigació on, segons s'han apuntat fonts policials, es buscaven persones vinculades a grups anarquistes radicals. Bona nit. És, sens dubte, una de les imatges que ens ha deixat la jornada. Ara, com sempre, fem un ràpid repàs a la resta d'informacions destacades d'aquest dimecres. Sumari i comencem. La plataforma sindical unitària de Mutu ha convocat una segona concentració per protestar contra les retallades i la proposta de conveni. Les mobilitzacions s'han estès a tots els centres de treball del grup Mutua. Un llibre i un documental recolliran l'experiència del 15M a Terrassa. Els organitzadors estan buscant finançament per poder publicar-lo al juliol. Ja han aconseguit 1.000 euros amb diverses beques i exposicions. Terrassa es prepara per celebrar aquest dissabte el Dia Internacional dels Museus. Es farà una jornada de portes obertes amb visites guiades, tallers, espectacles teatrals i actuacions musicals. L'Ajuntament de Terrassa vol crear un club social de salut mental. L'alcalde ha explicat que cedirà un local al barri de Torresana. A més, Jordi Ballar també demanarà a la Generalitat que compleixi el seu compromís de finançar aquest projecte. L'Ajuntament de Terrassa vol posar en marxa un club social de salut mental. Per fer-ho possible, cedirà un local municipal al barri de Torresana i demanarà a Benestar Social de la Generalitat que financiï el funcionament. L'Associació de Familiars es faria càrrec de la gestió. En breu convidaran el conseller responsable per mostrar-li la tasca feta a Terrassa en l'atenció a la salut mental i fer-li la proposta. Així ho ha donat a conèixer aquest dimecres l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, en una visita al Centre de Dia de Salut Mental, on ha estat acompanyat per la regidora de Salut, Josefina Soler. Tenim l'acord per crear un club social perquè d'alguna manera doncs, els malalts més crònics i que tenen més dificultats de reincidir-se doncs, a la societat doncs, puguin estar en aquest centre, les famílies doncs, puguin també tenir aquesta tranquil·litat. Això ho hem acordat amb la Generalitat. Tenim un local municipal a Torresana que està cedit per fer aquest tipus de centre. L'únic que ens falta el finançament i en aquest sentit doncs, seguirem pressionant a la Generalitat perquè pugui aportar aquests diners. El Centre de Dia de Salut Mental ofereix un servei adreçat a persones adultes amb un diagnòstic de trastorn mental sever amb l'objectiu de facilitar la seva reinserció social i comunitària. També donen suport i assessorament a les famílies perquè prenguin part activa en el procés de rehabilitació. Creiem una ciutat doncs, inclusiva, integradora, en la qual doncs, totes les persones puguin tenir el mateix nivell de serveis i pensem doncs, que aquests centres són molt, molt importants en aquest moment que estem, de dificultats per moltes famílies també. Són centres doncs, que el que han de fer és que doncs, aquest tipus de malalts puguin tenir doncs, habilitats relacionals, habilitats d'integració a la societat i en definitiva doncs, que es puguin desenvolupar com a persones. Aquest equipament municipal és el centre de referència de la xarxa pública Terrassa. Un equip de 6 professionals, entre treballadores socials, psicòlogues, monitores i coordinadores, s'ocupa d'una setantena de pacients de forma anual. Funciona des de l'any 1993 a les dependències del carrer Martín Díez a partir d'un contracte amb el Servei Català de la Salut. D'altra banda, l'Ajuntament de Terrassa millorarà l'accés al Parc de la Llar. Així ho ha explicat l'equip de govern, assegurant que el projecte segueix endavant. De fet, el consistori va acordar amb els representants del parc un conjunt d'actuacions de millora. Un projecte que quedarà enllestit a les properes setmanes. Segons l'Ajuntament, les obres podrien començar durant l'últim trimestre d'aquest any. D'aquesta forma, el govern municipal respon a les crítiques de Convergència i Unió. Recordem que el grup nacionalista acusava l'Ajuntament d'inactivitat en aquest tema. A més, el tinent d'alcalde de Promoció Econòmica, Amadeu Aguado, ha demanat als responsables de Convergència i Unió lleialtat pel que fa als interessos de la ciutat. I nova protesta a Mútua de Terrassa. Els sindicats s'han concentrat aquest migdia a les portes del centre sanitari. Una convocatòria contra les retallades i la proposta de conveni que ha fet la direcció de l'empresa.
De 15 persones a més de 50 i d'un sindicat a tots els que estan representats al comitè d'empresa. La plataforma sindical unitària de Mútua Terrassa, creada dijous, ha convocat aquesta segona concentració per protestar contra les retallades i contra la proposta de conveni que ha fet la direcció. Les mobilitzacions s'han estès des de l'hospital a tots els centres de treball del grup Mútua. Recursos Humans proposa retallar més de 2,7 milions d'euros per equilibrar els pressupostos. Segons els sindicats, l'empresa vol augmentar 20 hores la jornada anual a tots els treballadors, eliminar els 5 dies del segon període de vacances, reduir o eliminar plusos i complements i congelar l'antiguitat. És a dir, segons la plataforma, s'equipararien els treballadors de la xarxa d'hospitals d'utilització pública, o el que és el mateix, es perdrien totes les millores del conveni aconseguides al llarg de 30 anys de negociacions d'una tacada. Calculen que cada treballador incrementarà en 7 o 8 dies el seu calendari laboral. Sempre el que paga és el treballador i indirectament l'usuari, amb aquesta sobrecàrrega que porta el treballador. Els sindicats temen també que amb l'augment de la jornada i la reducció de dies festius sobraria plantilla i s'acomiadaria personal. La proposta de l'empresa, afegeixen, estaria en vigor fins al 31 de desembre de 2013. Al gener s'hauria de renegociar les condicions. A més, aquesta setmana s'esperen novetats en els pressupostos de la Generalitat i les retallades del sector s'aplicarien automàticament sobre el grup Mútua. Doncs també s'ha protestat al campus de la Universitat Politècnica de Catalunya a Terrassa. Alumnes, professors i personal del centre s'oposen a les retallades a la universitat. Avui han representat una marxa fúnebre. El fèretre ha estat carregat per alumnes i professors del campus. Així han volgut simbolitzar la mort del centre universitari. La Universitat Politècnica de Catalunya té un dèficit de 110 milions d'euros i ara preveu reduir el pressupost aquest any fins a un 10%. La mesura afectaria més de 300 treballadors. De moment, el Consell de Govern de la Politècnica ha demanat a la Generalitat adequar el finançament del centre. La intenció és revisar l'acord i evitar més ajustos econòmics. La pròxima acció de protesta serà la nit de dijous a divendres. A l'ETSEIAT es farà una vaga a la japonesa. Així, professors i estudiants es tancaran per fer classe durant tota la nit. Més coses. Els Mossos d'Esquadra han escorcollat avui la seu de l'Ateneu Llibertari de Sabadell. El local és propietat del sindicat CNT. Allà es reuneix també el moviment del 15M. L'Audiència Nacional ha ordenat l'escorcoll a la recerca, diuen, de vinculacions amb grups anarquistes radicals. La policia ha arribat a l'Ateneu Llibertari a primera hora d'aquest matí i al migdia encara estaven registrant el local. A més, s'han detingut 5 persones. Els responsables de l'Ateneu Llibertari no han volgut explicar els detalls de l'escorcoll ni les detencions que s'han fet. De fet, donaran explicacions en una roda de premsa prevista per aquest vespre. Per aquesta tarda s'ha convocat una concentració de protesta pels carrers de Sabadell. I no deixem els successos perquè els Mossos d'Esquadra han desallotjat avui també la masia de Can Piella. L'edifici, situat a Montcada i Reixac, estava ocupat des de l'any 2009. L'operació policial ha acabat amb la detenció de 5 joves. La masia de Can Piella de Montcada, ocupada des de fa 4 anys, ha estat desallotjada aquest dimecres. A primera hora del matí s'han presentat a l'edifici una vintena de furgons dels Mossos d'Esquadra que han blindat l'accés a la masia i no han permès l'entrada a Canal Terrassa Vallès. Es tracta d'un edifici protegit i catalogat construït al segle XVII i que va ser ocupat el 2009 en estat d'abandonament. En aquest temps, la masia s'ha anat arreglant i s'han fet activitats amb una alternativa de vida com a principal filosofia. S'hi han fet activitats de dia, com xerrades i tallers, i fins i tot compta amb un hort urbà que cultiven diverses famílies de Montcada. El desallotjament de Can Piella ha tingut una ràpida resposta d'usuaris a l'equipament i també de veïns i veïnes. Per això, la reacció ha estat doble. D'una banda, han tallat durant uns minuts l'autopista AP7 i de l'altra, i a la mateixa hora, han penjat una pancarta gegant en la darrera promoció del grup Alcaraz, propietària de Can Piella, al barri de Mas Rampinyo de Montcada.
realment nosaltres el que volíem en un principi era dialogar amb ell, no?, i poder arribar a un acord de cessió d'ús o d'algun tipus per poder utilitzar a la masia amb el seu acord, diguéssim. Llavors, amb això i amb aquestes accions també pressionem a Alcaraz d'alguna manera i als jutjats perquè es donin compte que hi ha un suport social molt fort i poder parar-ho d'alguna manera. Al mes d'octubre, els usuaris de Campiella van rebre una primera ordre de desallotjament que va ser recorreguda. Ara ja esperaven l'arribada dels Mossos arran d'una segona ordre prevista per la segona quinzena de maig. 5 persones han estat detingudes i estan a la comissaria dels Mossos de Cerdanyola. Els afectats asseguren que el grup Alcaraz no té cap projecte imminent a la masia. Doncs avui es compleixen 2 anys de l'inici del moviment conegut com del 15M, un fenomen que també va deixar la seva empremta a Terrassa. I per deixar-hi constància, es vol fer un llibre i un documental sobre aquest moviment a la nostra ciutat. Un llibre i un documental volen deixar constància del moviment del 15M a Terrassa. Els impulsors i principals implicats en l'acampada són els responsables d'aquest projecte que pretén recollir les experiències personals de molts ciutadans quan es compleixen 2 anys del fenomen. Les acampades de Sol a Madrid i de Plaça Catalunya a Barcelona van ser les que van rebre més atenció mediàtica. Per això l'objectiu d'aquesta publicació és aportar la vivència terrassenca del 15M i deixar constància de com es va materialitzar el moviment a la nostra ciutat. La mobilització a Terrassa va ser una de les primeres que es van posar en marxa poques hores després de les iniciades a Madrid i Barcelona. Les reunions i trobades assembleàries es van fer visibles, sobretot al centre de la ciutat, on durant setmanes la implantació del col·lectiu es va fer omnipresent. Tot i que amb una intensitat diferent, el moviment ha continuat fins ara i en el segon aniversari s'han convocat diversos actes arreu del país. En aquest període, a Terrassa, el col·lectiu ha impulsat diverses iniciatives i projectes, com una exposició a la Sala Montconill i una beca Bauman Lab de suport a la producció de projectes artístics. L'objectiu és poder publicar el llibre amb l'experiència terrassenca el mes de juliol. Per fer-ho estan buscant finançament. Els organitzadors han aconseguit 1.000 euros amb diverses beques i exposicions, però per imprimir 175 exemplars i el DVD en necessiten 2.350. En cas de no aconseguir-los, faran una tirada menor per les persones que han escrit i col·laborat amb el projecte. Aquest dimarts, l'Institut Torre del Palau ha acollit una xerrada sobre educació. Una conferència a càrrec de Ferran Ruiz i Tarragó. El president del Consell Escolar de Catalunya acaba de publicar el llibre La Nueva Educación i a l'acte ha parlat del bon nivell de preparació dels alumnes catalans. Ferran Ruiz ha destacat les habilitats dels estudiants del segle XXI. La xerrada s'adreçava a les famílies, però també a professors i alumnes. Després de la conferència també s'ha fet un col·loqui. El regidor d'Educació, Manel Pérez, ha tancat l'acte que formava part de la celebració del 25è aniversari de l'IES Torre del Palau. No deixem l'àmbit educatiu perquè Terrassa celebra aquests dies la Setmana de l'Ensenyament, una edició que enguany està dedicada a l'Anella Verda. La intenció és que les escoles públiques assumin aquest projecte. La programació inclou moltes activitats, entre elles diferents taules rodones. Aquest dimarts, la Nova Gescava ha acollit una sobre els valors educatius de l'entorn periurbà de Terrassa. Hi han participat Francesc Vancells, pagès i coordinador de la Unió de Pagesos de l'Àrea Metropolitana de Barcelona, Jordi Vigues, periodista i ecologista, el geògraf Josep Germen, Artur Martínez, xef del restaurant Capritx, i Gemma Safont, directora del Parc de l'Espai d'Interès Natural de Gallecs. ...de l'estructura i dinàmica dels ecosistemes. Ja no només és d'anar... Doncs, precisament, difondre els valors de la natura i de la muntanya entre els més joves. Aquesta és la intenció del Centre Excursionista de Terrassa. I per aconseguir-ho, l'entitat organitzarà un casal d'estiu per infants d'entre 6 i fins als 14 anys. Aventura't a la muntanya és la proposta del Centre Excursionista per un casal d'estiu enfocat a difondre l'excursionisme i els valors de la muntanya. Entre el 25 de juny i fins al 31 de juliol, l'entitat organitza per a nens d'entre 6 a 14 anys un casal que preveu una sortida a la setmana a la muntanya. Durant la resta de dies es faran activitats i es treballaran aspectes relacionats amb la sortida setmanal. Les excursions es podrien fer a la Garrotxa, a Montserrat o a la Serra de l'Obac, tot i que encara cal confirmar-les. Això és la primera vegada que es fa a la història del Centre Excursionista amb aquest format de casal d'estiu,
i comptem amb l'experiència d'aquest any d'activitats i amb la seva experiència com a molts anys de monitores del curs d'excursionista. Bueno, doncs les perspectives per a aquest casal són molt positives. Hem de tenir en compte que avui en dia a Terrassa no hi ha cap casal que enfoqui totes les seves activitats en el món del muntanyisme, de l'excursionisme. Viure experiències relacionades amb l'excursionisme i per tant doncs, volem oferir formació a partir de l'educació en el lleure, és a dir, fent jocs, fent activitats i coses més dinàmiques, i llavors aquesta formació seria orientada a temes com seria la geologia, la botànica, l'orientació, fotografia, els contes i llegendes, ecologia, és a dir, tots els temes que anirien relacionats amb l'excursionisme. Després de l'èxit d'Encetem Aventures, un programa d'activitats per a adolescents que s'ha fet durant els caps de setmana d'aquest hivern, per primera vegada el centre excursionista afronta un casal per a aquesta franja d'edat i per fer viure experiències relacionades amb l'excursionisme. En l'aventura a la muntanya es poden fer estades setmanals per dies o de forma fraccionada amb descomptes i preus a partir dels 40 euros. El casal té capacitat per uns 50 joves i les inscripcions es poden fer fins al 5 de juny. També destaquem que la regidora de Polítiques de Gènere, Almudena Almagro, ha participat avui en una xerrada al Centre Cívic Alcalde Morena, un acte sobre els serveis que el consistori ofereix a les dones. La trobada ha estat amb el col·lectiu de dones amb iniciativa, que aquests dies commemora el seu aniversari. L'Ajuntament de Terrassa ha estat pioner en impulsar aquestes polítiques actives. L'any 1991, a Terrassa es va crear la primera regidoria de tot l'Estat per a la promoció de la dona. L'obertura de la Casa Galèria l'any 94 o el manifest contra la violència domèstica l'any 99 també van ser dues fites inèdites fins aleshores. Aquesta és la tercera visita de la regidora a una entitat de dones. L'objectiu és donar a conèixer les polítiques de la ciutat i detectar també possibles mancances. Demà la regidora es trobarà amb el col·lectiu de vídues de Terrassa. Obrim els esports parlant d'Albert Puig, i és que el nedador del Club Natació Terrassa continua preparant el Campionat del Món de Barcelona. Una prova que es disputarà aquest estiu. L'agarenc ha estat convocat per formar part d'una nova concentració amb la selecció absoluta. L'estaig es farà a Font-Romeu, a França, entre el 20 de maig i el 2 de juny. A l'expedició també viatjarà el seu entrenador, Eduard Vera, que formarà part també del cos tècnic durant la primera setmana d'aquesta concentració. Recordem que en el Mundial Puig competirà en la seva gran especialitat, els 200 metres estils. L'objectiu és aconseguir batre el rècord d'Espanya. El terrassenc, però, té possibilitats també de formar part del relleu del 4x200 metres lliures. Abans del Mundial, Puig disputarà els Jocs del Mediterrani a finals del mes de juny. I parlem ara de corfbol. Els primers partits del play-off pel títol de Lliga han acabat amb sorpresa i de les grans. I és que l'assessoria Vallparadís ha caigut a casa davant el Barcelona. A més, l'altre favorit, el Vilanova, ha perdut amb el Castellbisbal. Sorpresa i amb majúscules els resultats que s'han produït en el primer partit de les semifinals del play-off a la Lliga Nacional de Corfbol. A priori, els dos candidats que sortien com a favorits en l'eliminatòria, l'assessoria Vallparadís i el Vilanova, han perdut davant el Barcelona i el Castellbisbal, respectivament, tot i jugar a casa. El conjunt de Miguel Ángel Tobaruela, campió de la fase regular, només havia perdut un partit de Lliga, però diumenge es va veure sorprès pel major encert en el tir dels barcelonins. I això que en la primera part els agarencs van dur la iniciativa en el marcador. El Vallparadís va tenir en Berta Alomar la seva gran referència en atac, ja que va transformar 6 de les 11 cistelles del seu equip. El descans arribava amb un favorable 11-7 pels terrassencs. Però el Barcelona d'Albert Vidanya va creure en les seves possibilitats a la represa. Després d'uns 10 primers minuts d'alternatives d'un i altre equip, els barcelonins van encadenar dos parcials de 0-4 que van ensorrar per complet el Vallparadís. Precisament un exjugador dels agarencs, José Manuel Álvarez, màxim anotador del seu equip en 6 punts, va ser clau en la recta final del partit. Les cistelles de Jessica Lechuga i Alexis Escardívol van donar emoció al darrer minut, al que es va arribar amb 17-18. Miriam González va tenir l'opció d'empatar, però la pilota no va entrar.
El proper dissabte, el Centre Esportiu Mundet de Barcelona, el Vallparadís, està obligat a guanyar si no vol quedar eliminat. El mateix haurà de fer el vigent campió de Lliga i de Copa, el Vilanova, que va caure contra tot pronòstic davant el Castellbisbal per 15 a 23. I acabarem els esports amb futbol sala. I és que el Bonaire Quanet no ha pogut sumar la tercera victòria consecutiva. Els agarencs van empatar 2 amb el Puigcerdà, un equip que ocupa plaça de descens i que va arribar a Terrassa amb moltes urgències. Això va provocar que els visitants s'avancessin amb 2 gols en els primers 5 minuts de partit. I fins al segon temps, el Bonaire no va poder empatar el partit. David Viró i Pol Pérez van aconseguir igualar el marcador, un resultat que ja no es va moure, tot i les nombroses ocasions del Bonaire per guanyar. Malgrat perdre 2 punts, els agarencs són 7ens i ja s'han assegurat la permanència a la tercera divisió nacional. El proper dissabte visitaran el Lloret. Dissabte es commemora el Dia Internacional dels Museus. Un cop més, Terrassa sumarà aquesta celebració. Durant tot el dia, els equipaments faran una jornada de portes obertes, a més de tallers o visites guiades, entre d'altres. La Seu d'Ègara, Esglésies de Sant Pere, la Casa Alegre de Sagrera, el Castell Cartoixa de Vallparadís i el Centre de Documentació i Museu Tèxtil de Terrassa celebraran aquest dissabte 18 de maig el Dia Internacional dels Museus. Per aquest motiu, hi haurà una jornada de portes obertes amb visites guiades, tallers, espectacles teatrals i actuacions musicals. La Seu d'Ègara serà la protagonista de la Nit dels Museus amb un recorregut guiat en horari nocturn, aquest dissabte a partir de les 10 de la nit. La jornada inclou un concert del grup A3 i un espectacle de dansa, castanyoles, guitarra i piano que fusionen la música hispànica i la dansa. Per la seva banda, el Castell Cartoixa de Vallparadís presenta una pistola de clau de Miquelet del segle XVIII. A motiu de la commemoració dels fets històrics del setembre de 1713 a la ciutat, el Museu de Terrassa presenta una arma de producció catalana d'aquella època. La peça es podrà veure fins al dia 31 de maig. També aquest dissabte celebrarà jornades de portes obertes al Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. Dins de la Nit dels Museus, el NACTEC organitza l'activitat Troba't amb els protagonistes de les exposicions del museu. Tu preguntes i ells responen. Es tracta d'una visita teatralitzada sota la visió de 4 personatges històrics. També el Centre de Documentació i Museu Tèxtil de Terrassa oferirà una jornada de portes obertes i un concert de gospel a càrrec del grup Gospelins. Les exposicions de la programació commemorativa del Dia Internacional dels Museus es podran veure en alguns casos fins a finals de mes. I aquest dimarts s'ha presentat a Terrassa Manual per la Independència, Ara és l'hora catalans, una obra de Dolors Feliu, directora general de Serveis Consultius del Govern. El llibre planteja les possibles vies per assolir la independència d'acord amb la llei nacional i internacional. L'acte de presentació s'ha fet a la Sala Magna del Centre Cultural. A banda de l'autora del llibre, la presentació ha comptat també amb la presència, entre d'altres, de Xavier Ordeix, president d'Òmnium Cultural Terrassa. A la taula de convidats també hi era el president del grup municipal de CiU i diputat al Parlament de Catalunya, Josep Rull. Em vaig trobar que contínuament l'havia de relaborar. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà a la mateixa hora. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.